L'augment dels negocis de restauració ha comportat una ocupació creixent de la via pública. Apollant-se les taules i les cadires dels bars i dels restaurants, s'han anat estenent fins al punt que l'Ajuntament pollensí creu que ha arribat l'hora de posar ordre. La nova ordenança definirà quins espais han de quedar lliures i quins poden ser ocupats i també preveu sancions. Anualment s'atorguen a Pollença 250 llicències d'ocupació de la via pública. A hores d'ara, les autoritzacions es regeixen per una normativa de l'any 2002 que, segons l'Ajuntament, ha quedat desfassada perquè no va ser pensada per les classes de terrasses que viu avui al poble. Per una banda, hi ha més demanda d'ocupació, hi ha molt més negocis a Pollença avui que fa 15 anys, però també hi ha una major demanda social de poder lliurar de l'espai públic. I aquesta demanda social també ha de ser respectada i tinguda en compte. La plaça Major, la plaça dels Seglars i la primera línia del port són les zones amb més ocupació. La normativa que l'Ajuntament està preparant delimitarà clarament quin espai ha de quedar lliure amb independència del nombre de bars que hi hagi. Una altra novetat és que, si l'establiment incompleix la normativa dos pits, li denegaran la terrassa per tot l'any. En determinades zones sí que s'ha de reduir l'ocupació, però és que en determinades zones l'ocupació és la que hi ha i tothom s'ha d'acostumar un poquet. O sigui, som un poble turístic, vivim de turisme, li agradi a qui li agradi, i si no li agrada també viu de turisme, o sigui, directe o indirectament. I entre els veïns de Pollença les opinions són diverses. El que passa és que la gent que haurien de fer negocis és adaptar-se a la normativa. Que ara no se respecta. Sí, jo crec que no se respecta. No, jo crec que hi hagi cap bar i ho respecti. Quan se tracta d'un par de meses, encuentro que tot el món té dret a ganar-se la vida, com sea. No veig que hi hagi una ocupació molt elevada. M'agrada, no?, que hi hagi les terrasses ben posadetes, això sí, no ho veig excessiu. L'aprovació de l'ordenança no serà fàcil perquè l'equip de govern no té majoria absoluta al plenari. Els anys 2010 i 2012 es feren iniciatives similars, però no s'aconseguiren aprovar. La proliferació de terrasses a les places i carrers més cèntrics dels nostres pobles i ciutats ha fet reaccionar alguns ciutadans que reclamen que l'espai públic ha de ser per a tots. I per parlar d'aquest moviment tenim el plató de l'Illes i Pobles, Alejandra Araya. Bon dia, Alejandra. Hola, representant bon dia. Del moviment Ciutadans en Lluita. Bon Vianants en Lluita. Vianants en Lluita, perdona. Mm-hmm. Per posar els nostres espectadors en situació, en síntesi, què demaneu des d'aquesta plataforma? Simplement volem més espai pel vianant, per poder disfrutar dels carrers i principalment pensant en els nins, infants, i gent major. Hi ha diferents mesures, com demanar 30 per hora com màxim a la zona urbana per pacificar els carrers i també que les persones amb necessitats d'accessibilitat puguin també disfrutar del carrer. Uh-huh. En línies generals. Generals, aquesta seria, sí, diguéssim, els lemes, no? Sí, bé, hi ha més coses, però... Però en síntesi seria això. Sí. Hem vist això, han sortit terrasses com a bolets a molt de pobles, eh? Tractàvem el cas de Pollença, però també Palma, Ciutadella, Santanyí, que tu ets d'allà, de Santanyí. Com fem compatible la demanda de restauradors amb la de vianants? Crec que l'administració pública, quan trobes una situació de desequilibri, ha d'actuar, evidentment, els pobles se fan en els carrers, no? Si no, no tindràs un poble. I clar, és molt difícil, hi ha interessos que pareixen incompatibles, però tenim la llei d'accessibilitat universal, que diu coses, no?, i que és una norma superior. També tenim la Carta dels Drets dels Vianants, que diu que la ciutat no pot fer un empitjorament de la situació d'infants i gent amb necessitats de carrers accessibles. I crec que hem de recuperar espais. I bé, és complicat, però hem de veure que aquí també hi ha la gent que vol
fer poble i jugar al carrer els nits. En general, Alejandra, ens hem excedit permetent que les terrasses acabin ocupant més i més i més gradualment més espai? Evidentment, aquí hi ha un problema de planificació. No s'ha planificat i això ara volen aturar quan ja, si tens un privilegi, és molt difícil d'anar cap enrere, perquè han anat creixent, que a veure, que tothom viu del turisme, però... d'aconseguir un equilibri. Exactament, no? Sí. I en això han d'anar fent feina. Parlem de terrasses, però també de cotxes. També els han de treure dels centres de nostres pobles i ciutats, han de caminar cap aquí. Hi ha molt de desordre. Crec que haurien de posar ordre, perquè hi ha diferents necessitats. Hi ha residents, visitants, gent amb problemes de mobilitat, càrrega, descàrrega... I clar, aquí no hi ha ordre i... Per una altra banda, també haurien de tenir millors infraestructures vianants i promoure també l'ús de la bicicleta, i això vol dir que hem de pacificar els carrers. Alejandra, què els diem a aquells empresaris que volen que puguem arribar fins a la porta dels seus comerços en cotxe? Perquè diuen que si no hi poden arribar a cotxes no tindran, per tant, ingressos. Què els de contestar amb aquests empresaris? Jo els diria que l'èxit dels centres comercials, si tu vas dins un centre comercial, és que és un carrer pacificat, que la gent pot anar tranquil·la amb els nins, i clar, ells han de veure que han de copiar aquest model, i si arribes en cotxe, el model no serà com el del centre comercial. La gent cerca això, la tranquil·litat de caminar, i és això el que tenen en els centres comercials. Sí, però també ens hem basat anar en cotxe per tot, anar a comprar el pa en cotxe, sobretot això sou pobles petits, anar a comprar el diari en cotxe. També una qüestió de mentalitat, imaginem. Bé, de vegades és que si tu mires com és el teu poble, no és fàcil anar a peu. I si veus gent major, infants, és molt difícil sortir amb el cotxet. I clar, és allà, hem de canviar un poc això, no? I hi ha fórmules, això, no és... Per ventura aquí no tenim molts exemples, però hi ha molta gent que fa feina amb això. Ventura, la conclusió seria un poc canviar els traçats, canviar els models de ciutats, per tal que nosaltres canviem la nostra mentalitat. Clar, veure que fàcil, segur, divertit, i clar, que pots anar amb un bebè, una persona amb cadira de rodes, i entendre que els vianants han de poder disfrutar del carrer, no? Que no és tan sol passar, però anar, circular, sense impediments, no anar en fila, mos trobam, hi ha gent amb paraigua, una que acompanya l'altra, hem de tenir espai per caminar. Però també per seure, per xerrar, ombres, aigua per beure... Invitar la gent a gaudir del poble. Això és molt bo pel petit comerç. Això és magnífic. I no tan sols terrasses, perquè quan tot és homogeni, a la fi se perd l'atractiu dels llocs. I això serà el preu que pagarem tots. Moltes gràcies. Estarem molt atents a les vostres reivindicacions. Gràcies a tu. Gràcies, Alejandra.